Doncs avui estem en un altre videoblog. Avui ja la companyia és màxima. Recordeu, la primera vegada que vaig fer un videoblog compartit el vaig fer amb el Carles Pellicer Reus. Caram. Després el vaig fer... No et va passar res. I no em va passar res. I era per Reus. L'altre el vaig fer amb el Felip Puig a Tarragona. Deu fer un mes i ara ja... Escolteu, amb el proper president de la Generalitat de Catalunya, que és l'Artur Mas, ja ho veurem. Sí, tots els que veieu aquest videoblog i molts més, fem el que hem de fer, que és tindre molt clar, com vaig acabar, si recordeu, el videoblog del Felip Puig, que això us ho puc deixar per campanya electoral. Vaig dir, la C de Convergència és la C de Catalunya i és la C de canvi, que és el que toca ara. De canvi en positiu. De canvi en positiu. Jo sempre dic canvi, però en positiu, perquè ens va passar una cosa, no? Que quan el canvi és un canvi només de cadires o de poder, ja es veu en porta. Sí. Per tant, no és un canvi de cadires o de poder, que això ja l'hem viscut, no? És un canvi en positiu, no? És un canvi de projecte de país, de lideratge, aquest és el canvi important. Doncs aquest és el canvi, escolteu, que intentem des de Convergència que lideri i que el porti a terme l'Artur Mas. Per això ens l'hem de guanyar abans, per això. Sí. I això és el que hem fet a Tarragona, al camp de Tarragona. Ho estem fent avui, aquests dies... Que són 2:15, no us enganyo, 2:15 de la nit, i que demà seguirem fent. Avui el que hem fet és, l'Artur ha estat primer al Baix Penedès, després a Repsol. Després he anat a Repsol, després a l'AEQT, amb la indústria química. Tota la indústria química. Ara aquí, que és una sala gran, hem estat sopant. Abans hem fet la reunió amb la Federació de Convergència, de tot el camp de Tarragona. I ara 180 representants del món sindical i del món laboral i empresarial de la nostra ciutat. I demà, el sector turístic, que és una altra... Fixeu-vos, el món, diríem, químic, que avui, diríem, hem tingut un contacte molt important, i demà el món turístic. Ja sabeu, les dues potes d'aquestes comarques, la indústria química i la indústria turística. I després acabarem a l'Alt Camp, a Valls. Aquí ja no t'acompanyaré. Tu no, però jo hi aniré. A menjar calçots, no. Suposo que algun sí? et donaran. Bueno, algun calçot cauran. No, diu si no ja el demanaré. Si no ja el demanaré jo. Molt bé. Doncs escolteu, jo crec que és important aquesta feina que està fent l'Artur i altres persones de Convergència, que és estar molt a prop de la gent en una situació com la que estem, que no és senzilla, i com a partit polític intentar copsar totes aquestes coses per tot el que estem plantejant. Trepitjar el carrer. Exacte, trepitjar el carrer, que és molt important. I estar a prop de la gent. Artur, tu l'has d'acabar. L'acabo jo? Sí, tu l'has d'acabar. Gràcies per l'acollida, per la hospitalitat, que sempre és molt bona, a Tarragona i en el camp de Tarragona també, i que aquests bons propòsits que has dit es converteixin en realitat. Nosaltres hi posarem tot el que puguem. Molt bé.